Concentració de vehicles antics i clàssics al Rosselló. Sota l'organització del Club de Vehicles Històrics Lleida i la secció de Clàssics Pallars es va celebrar el passat dia 9 d'octubre de 2021 la 9a concentració de cotxes clàssics i motos a les festes del Rosselló. Aquest municipi de la comarca del Segrià va acollir un any més aquesta trobada i per agrair la seva presència als participants, l'Ajuntament els va convidar a un apetitós esmorzar al bar Moderno. En Ramon Tapioles ha immortalitzat en forma d'imatges i vídeos els vehicles i així tots els que seguiu el nostre canal teniu constància i coneixement de la diada. La nostra afició torna a estar molt activa i això vol dir que els nostres vehicles tornen a ser els protagonistes, lluint aquest patrimoni automobilístic que els aficionats conserven. Aquesta activitat ha comptat amb el suport de la Federació Catalana de Vehicles Històrics, Ara Lleida i la Diputació de Lleida. Gràcies a tots els participants per donar suport als clubs organitzadors i a l'Ajuntament del Rosselló per confiar en aquests vehicles històrics. Autos històrics.